Parc, director de l'àrea de Digital Skills de GESEM, i us vull donar la benvinguda, una nova setmana, a aquest programa formatiu de 5 dies, com transitar amb èxit cap al teletreball, una sèrie de càpsules, de píndoles de formació que estem duent a terme ja des de la setmana passada, on combinem i fusionem tant les habilitats necessàries per poder, o recomanables per poder teletreballar, amb les competències més digitals, que són les que estem treballant en aquestes últimes sessions. Bé, us volia presentar una mica la sessió d'avui. Avui enfocarem una sessió que ja segueix el que heu treballat la setmana passada vinculat al Microsoft 365, un entorn de treball al núvol col·laboratiu integrat en el que teniu disponibles un ventall d'aplicacions totes alineades sobretot cap a la productivitat, la comunicació i la col·laboració. La píndola d'avui la centrarem sobretot a com combinen o interactuen aquest tipus d'aplicacions, és a dir, la gestió dels equips, com podeu organitzar els vostres projectes, els vostres equips. Veureu que coneixereu la integració de Planner amb Teams, la possibilitat de crear notes de reunió, en aquest cas amb OneNote. Bé, avui treballarem tota aquesta part, per completar una miqueta aquestes eines que ja heu vist, des de Teams, des del treball col·laboratiu, la coautoria de documents. Bé, us volia comentar que la sessió d'avui la conduirà, com les dues anteriors, Maite Aldomà, de l'àrea de Digital Skills. Bon dia, Bon Maite. dia. Bon dia a tots i a I Patricia totes. Fernández, que també dinamitzarà tot el xat, dubtes, preguntes que tingueu. Bon dia, Pat. Bon dia, Patricio. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Si us sembla, veig que esteu tots en línia, que se sent tot perfecte, que fa un dia fantàstic, no plou, fa sol, per tant, si us sembla, comencem amb la sessió d'avui. Que us vagi molt Perfecte, bé. doncs. Endavant, Molt nois. bé. Gràcies. Doncs vinga, gràcies Jordi. Bon dia i Ap bona hora a tothom. Com dèiem, amb un dia que fa, almenys des d'aquí, el fa esplèndid, com al igual que ahir. Anem a continuar una miqueta per acabar aquesta, diguem-ne, sessió més tecnològica, com comentava el Jordi. Vàrem començar, si us en recordeu, amb la píndola potser més del Teams. Vaig a compartir la meva pantalla abans de tot. Començo i compartirem la pantalla, perquè així ens centrem una miqueta, eh? Fantàstic, se'm sent bé, eh? Entenc? Vinga. Aleshores, si us en recordeu, el que fèiem era, per accedir primer de tot al nostre espai corporatiu, hem d'accedir a lo que és el navegador i des d'aquí accedirem a portal.office.com. Repeteixo, portal.office.com, d'acord? Que és el nostre espai corporatiu, des d'on podem accedir al que són a les diferents eines d'Office 365 ubicades al núvol, en aquest cas corporatiu. Val? Aleshores, què vàrem fer la primera sessió? Recordem una miqueta, ens vam centrar molt en el que era l'eina del Teams, correcte? Aleshores, pel que fa al Teams, vàrem veure, o vàrem treballar també, que era el centre de treball, el centre de comunicació amb els altres. De fet, vàrem veure que podíem establir una conversa de tu a tu, d'un a varis, i fins i tot a nivell d'equip també crear equips de treball. Aleshores, a més, és un espai que no tan sols em serveix per la comunicació, sinó que a més, em permetia de compartir arxius, de coeditar, cotreballar amb equip o de manera conjunta amb altres persones i alhora també em permetia també d'agendar sessions de videoconferència amb altres persones, ja siguin de la mateixa organització o bé com de fora. Val? Per tant, una miqueta és el centre de treball en aquest sentit. Després, què vàrem veure la segona sessió, la del divendres? Ens vam centrar una mica més en la vessant de OneDrive,
ell com el repositori personal, és a dir, com l'espai personal on jo puc disposar de tots els meus arxius classificats o no, amb carpetes o subcarpetes, i a més des d'aquí també vàrem veure com compartir aquests fitxers, val? És a dir, com compartir-los doncs, amb altres persones de tal manera que poguessin treballar de manera conjunta i a temps real sobre un mateix arxiu. A partir d'aquí vàrem veure una de les opcions també molt interessants és l'historial d'arxius, val? És a dir, des d'aquí nosaltres treballàvem amb un arxiu, recordem que el que fèiem era fixeu-vos, des d'aquí teníem a la columna de la dreta de tot, doncs l'ús compartit m'indica com està cadascun dels arxius i o carpetes. Llavors, fixeu-nos doncs, que en aquest cas doncs, tinc una sèrie de carpetes compartides i a nivell d'arxius doncs, també hi tinc el que són, veieu, dins del que és un arxiu determinat, doncs aquest, per exemple, m'estava dient que és, o m'està dient que és compartit. Aleshores, fixeu-vos que des d'aquí què havíem fet també? Havíem vist doncs, que quan treballem diferents persones o de manera individualitzada dins un arxiu, al passar per sobre tenim aquesta icona dels tres puntets i des d'aquí el que fem és treballar amb el que és l'historial de versions. Aleshores, això què és el que em dona? Em dona d'alguna manera els diferents canvis que s'han anat fent, qui els ha anat realitzant, d'acord? Qui els ha anat realitzant i a més doncs, amb diferents versions. Això d'alguna manera doncs, també elimina allò de la versió 1, 2, 3, 4 que podíem anar fent doncs, quan teníem una a la nostra intranet, doncs una carpeta compartida i des d'allà anàvem desant, no? Doncs, per tant, això una miqueta que recordem a la vessant aquesta més de compartir i de poder treballar de manera col·laborativa. A partir d'aquí, i torno una mica al portal, allà on estem des de l'espai general on veiem tot el que són les diferents aplicacions. Llavors, a partir d'aquí, vàrem treballar doncs, una miqueta també les diferents aplicacions d'Office, veient doncs, que entrant en cadascuna d'elles, doncs, el que ens permet és accedir a el que són les diferents plantilles i jo, si m'interessa doncs, ancorar un determinat arxiu perquè hi treballo de manera més sovintejada, doncs, també ho podia fer des d'aquí. Per tant, espai que tot està relacionat, que ho puc fer tant des de OneDrive com des de les diferents aplicacions i a més doncs, vàrem veure des del Teams doncs, també com actuava i com treballava quan jo compartia un arxiu des del chat o bé des del meu equip. Val? Per tant, una miqueta que veieu doncs, que tot està relacionat. Avui una mica en què ens centrarem més. Val? Ens centrem bàsicament en el que són eines més d'interacció d'equip amb les quals doncs, podem també treballar doncs, de manera, començarem explicant-les primer de manera individual i després acabarem des del Teams, perquè es vegi doncs, que realment tot està integrat i que tot està interrelacionat. Anem a començar amb el que seria primer el planner. Val? El planner com una eina o un espai, una aplicació que em permet treballar amb projectes o amb un espai on jo em pugui organitzar el que serien les meves tasques o les meves activitats a realitzar. Val? He entrat amb el que seria el planner, fixeu-vos d'entrada. I aleshores, aquí a l'esquerra, què és el que hi tindria? Doncs els meus projectes recents, els meus plans recents. Val? A la part esquerra, els meus plans recents. I a la part superior tindria d'entrada doncs, per poder generar un planner. Val? Un pla. Què és el planner o què és un pla d'entrada? El planner és una aplicació que em permet gestionar tasques, val? És a dir, tasques, activitats en un tauler. Aleshores, està basat en el sistema Kanban. Val? Què vol dir això? Si en un moment donat, o no sé si ho teniu present, no? A nivell d'imatge molt visual, doncs quan jo tinc diferents pòssits, diferents paperets, val? He de fer això, he de fer allò, aquesta activitat, l'altra, aquesta l'he d'entregar per tal dia, doncs d'alguna manera el sistema Kanban està basat en columnes, d'acord? Que vindrien a ser el que són les llistes, val? I després amb aquestes tasques. Aleshores, aquestes tasques o pòssits són les que jo em vaig posant en cadascuna de les llistes segons m'interessi fer-les amb una data, amb un dia o bé per temàtica. Val? Anem una miqueta més endins. Per tant, en resum, el planner no deixa de ser un espai on jo puc organitzar les meves tasques a realitzar. I a més, si me les puc d'alguna manera agendar per dates, encara millor que millor, perquè aleshores em dona de manera molt visual qui fa què o en quin estat
tinc les diferents tasques al llarg de tot el que seria o el meu projecte, o el meu calendari setmanal, o bé per trimestres, perquè això veurem ara doncs, que ho podem establir de diferents maneres. Val? Anem a veure. El primer que faré és crear un pla. Me'n vaig a la part esquerra i em demanarà doncs, el pla. Aquí li donarem, doncs, per exemple, CFG, i aquí posarem, doncs, posarem-ho així, espai net, i li posarem, doncs, píndola 4, val? Perquè és la que ens toca avui. Aleshores, el pla pot ser tant públic com privat. Si el fem públic, doncs hi podrà entrar qualsevol de la meva organització, qualsevol persona de la meva organització. Si és privat, en principi, de moment només serà individual i després jo puc afegir altres persones si em convé, val? Per tant, jo des d'aquí el que faré és crearé aquest pla. I fixeu-vos que amb certa rapidesa em genera amb esquerra el meu pla de treball correcte i aleshores a la part central fixeu-vos doncs, que aquí tindria ja el meu espai. Com us deia, com es distribueix el que seria el meu tauler? El tauler es distribueix en columnes, val? Fixeu-vos que aquí tindríem d'entrada, doncs ja diu tasca pendent, però jo això puc batejar aquestes llistes o columnes o dipòsits, val? Veieu que aquí em va dient dipòsit nou, aquí a la dreta quan en tingués un de creat, doncs em aniria afegint els diferents dipòsits, val? Per tant, jo a la part superior puc dir, doncs, com s'anomenarà aquesta llista, aquest dipòsit? Els dipòsits no deixen de ser columnes on jo aniré afegint les meves tasques, val? Per tant, doncs, aquí posarem, per dir quelcom, en lloc de dir tasca pendent, doncs hi posarem tasques prèvies. Repeteixo, això es pot batejar com nosaltres vulguem. Podríem indicar, doncs, per exemple, podríem fer un calendari setmanal i posar dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres. És igual, podríem posar trimestre 1, trimestre 2, trimestre 3, trimestre 4, com nosaltres vulguem. Val? És a dir, la manera de generar aquest tauler és segons les nostres necessitats, aleshores, atenent una mica el meu calendari, el lloc que jo vulgui fer i com ho vulgui distribuir, doncs ho batejarem d'una manera o d'una altra. Aleshores, jo aquí li diria tasques prèvies, vull afegir un altre dipòsit nou, doncs, que sigui tasques, per exemple, doncs, en curs, val? En farem un altre que siguin tasques finalitzades. Però repeteixo, el nom nosaltres les podem fer doncs, com vulguem. I aquí podríem fer fins i tot una que fos pluja d'idees. Anem a suposar doncs, que hem de batejar doncs, el projecte, si és que estem fent, o estic fent un projecte, o bé hem de donar nom doncs, a un determinat producte i a mesura que se'n van acudint doncs, les vaig posant aquí, per exemple. Val? Per tant, seria una manera també de fer-ho. Aquí vull posar doncs, tasques, ho canviarem, fixeu-vos, que és tan fàcil com anar fent clic i anar entrant. Què més tinc? Les columnes o aquests dipòsits, com deia, doncs els puc canviar d'ordre. Els he posat així i, per exemple, doncs vull canviar-ho, veieu? O bé vull posar la de pluja d'idees com a primera. Val? Això és totalment canviable, sí? Fixeu-vos que l'únic que faig és faig clic en el que seria el nom i automàticament ho canvio. No hi ha més. Aleshores, fet això, jo puc establir el que seria la meva estructura, els contenidors, les columnes, en definitiva, i ara anem a afegir tasques. Doncs, per exemple, doncs, que volgués afegeix una tasca, fixeu-vos, a la part inferior de cadascun dels dipòsits, doncs tinc l'opció per fer-ho. Llavors, aquí podríem posar doncs, crear presentació. Val? I, per exemple, doncs, li afegiré doncs, una data de venciment. Doncs, aquesta presentació ha d'estar feta doncs, per dir quelcom pel dia 12. Fantàstic, val? Afegeixo una altra. Doncs aquí, fixeu-vos, se'm posa la part inferior i ja m'està mostrant el calendari que m'està dient, ei, pel dia 12 d'abril l'has de tenir feta. Doncs aquí podríem posar doncs, documentació setmanal. Val? I també li afegirem doncs, una data doncs, pel dia 9, per dir quelcom, val? I l'afegeixo. Sí? Si jo ara el que vull és, per exemple, afegir una de tasques en curs, perquè en tinc una que s'està realitzant, doncs fantàstic. Afegeix una tasca i aquí li posaria doncs, auditoria interna. Val? Per exemple, sí? I li afegirem doncs, una tasca de venciment. Aquesta l'estic en curs i, a més, doncs, l'hauré de tenir pel dia 13, per dir quelcom també. Val? Sí? I fixeu-vos que jo vaig afegint, em podria afegir doncs, una altra i que fos doncs, assistència congrés. Val?
dir quelcom. És la data de venciment, doncs aquesta anem a suposar doncs, que ja m'ha passat, perquè ja la vaig fer, me la planifico, per dir quelcom. I una miqueta que veieu com es mostra. Fixeu-vos que si jo la dic que es va fer pel dia 2, val? A la que l'afegeixo, veieu que el calendari ja se'm mostra en color vermell, per tant m'està dient, ei, aquesta tasca ja l'has fet, o ja t'ha passat la data de venciment, val? Jo en aquest cas la podria dir, doncs mira, sí, doncs aquesta ja la vaig fer, per tant me la arrossego cap al dipòsit de tasques finalitzades, veieu? Per tant, jo el que estic fent és, en definitiva, veieu que això és un tauler molt dinàmic, que jo en un moment donat, doncs, arrossego, vaig canviant d'un lloc a un altre, veieu? Sí? I tot això és movible, val? És totalment movible, cap problema, val? Val? Perquè veieu una mica què és el que puc, aquesta dinamització, o aquesta... Penseu que els taulers, la idea general d'un tauler en planner és veure com està la situació, val? És a dir, com està i en quin moment està. Val? Quan és a nivell d'equip, jo sempre dic la mateixa frase, és veure qui fa què i en quin moment ens trobem. Aquesta és la gran màxima d'un tauler. Aleshores, en aquests moments, si em dona aquesta resposta és quan és més útil. Val? Aleshores, a partir d'aquí, penseu que això ha de ser molt dinàmic, molt viu. Què implica? Que jo cada dia, a mesura que vaig fent tasques o tinc tasques pendents per fer, doncs jo he d'anar afegint tasques, és a dir, s'ha d'anar alimentant. I a mesura que les vaig acabant, doncs també anar indicant que tot això es va finalitzant o bé vaig canviant de columna, val? Tot això ho indico jo, sí? Què més? Quan jo, per exemple, doncs, anem a suposar, així a nivell fa... Ara parlo una mica de les opcions més ràpides i fàcils. Hem vist la part del calendari, de quan jo agendo el que són les diferents tasques. Quan jo dic, escolta, la documentació setmanal doncs, és una tasca prèvia i ja l'he acabat. Fixeu-vos, estic en aquesta icona i en el moment en què jo passo per sobre, li faig un clic, automàticament li dono per completada. Llavors, el sistema, que és el que fa? Ell el que fa és l'amaga, com dient, ei, aquesta tasca l'has completat, val? Aleshores, jo en un moment donat de dir, ostres, no, que em falta fer quelcom o em falta o ho he fet sense voler, doncs torno a fer clic i automàticament la torno a tenir igual. Veieu? Per tant, d'alguna manera, jo quan dic aquí, torno a l'arrossego perquè ja la tinc finalitzada i a més l'amago, val? Perquè veieu aquest dinamisme que té, val? Molt bé, vaig afegir una nova tasca i serà, doncs, per exemple, reunió amb el senyor García, per dir quelcom, aleshores, jo aquí l'afegeixo i fixeu-vos, no hi he posat res. Anem a veure quines opcions tenim, a més d'això més intuïtiu que hem anat fent. Val? Jo entraré en una tasca, per entrar a la tasca és només fer clic a la part del mig, correcte? I aleshores, anem a veure una mica les diferents opcions que presenta. M'indica en quin dipòsit es troba, val? Jo des d'aquí podria canviar-ho, fixeu-vos, dipòsit que és, no deixa de ser, les llistes que acabem de generar, Tasques prèvies, tasques en curs, les finalitzades i la pluja d'idees. Jo des d'aquí la podria canviar. De moment la deixo al mateix lloc. Aquí li podria dir quin progrés. Fixeu-vos, abans havíem vist que si marquem la rodoneta, la icona de la rodoneta, automàticament me la dona com a completada, val? Jo aquesta li puc dir, doncs la tinc en curs, fantàstic, la marco i fixeu-vos la icona ja com ens va canviant. Per tant, la tinc en curs. Prioritat, aquesta és prioritat important, la podria marcar com a urgent o bé com a baixa, val? Important. Fixeu-vos que el fet que tot això sigui tan visual, l'objectiu final és el que us comentava fa un moment. La idea és veure a cop de taulell com tinc les tasques, l'estat de les diferents tasques, val? Aleshores, la data d'inici la puc establir o bé la data de venciment. Doncs jo diré que la reunió hauria de tenir data de venciment el dia 15, val? Puc establir notes, les notes vindria a ser la descripció o els comentaris d'aquesta tasca, d'aquesta reunió, que és el que he de preparar per fer aquesta reunió, val? Abans de poder-la executar. Molt bé, què més? Podria, a més, dir, a veure, per poder establir aquesta reunió necessito establir una sèrie de subtasques, val? Subtasques, doncs, per exemple, abans de fer la reunió, doncs, necessitaria reservar la sala, veieu? Ja la marco. A més, doncs, podria també convocar el client per dir-li quin seria el dia, Convocar client, per tant, enviar un correu per poder establir la data de la reunió amb el client. A més, què podríem fer? Doncs preparar la documentació. Preparar la documentació abans de poder realitzar aquesta tasca, doncs necessito tenir la informació preparada. Veieu? Per tant, són subtasques
que jo em vaig afegint. Fixeu-vos això com es veu a nivell de targeta. Veieu aquí? M'està dient 0 de 3. M'he establert 3 subtasques i tinc fetes 0. En el moment en què jo vagi afegint les diferents o vagi creant, assolint, perdó, realitzant aquestes subtasques, doncs jo faria clico i fixeu-vos, ja tinc la sala reservada. Doncs aquí em aniria dient, ei, ja en tens una de 3. Correcte? Quan ja hagi preparat la documentació, veieu? Ja en tinc dos de tres. Per tant, m'ho està dient el sistema, dos de tres. I quan ja hagi fet les tres, fixeu-vos que em dirà tres de tres. Jo ara en deixo una per fer, que es vegi expressament. Correcte? A més, això també, una cosa és que a nivell de targeta només vegi el que és el concepte i les diferents icones que ja he d'anar sabent interpretar, correcte? I l'altre és que jo digués, escolta'm, doncs jo vull veure-ho a nivell de targeta, veieu? Jo ara desmarcaré les tres subtasques, per què? Perquè des de fora la targeta les puc anar marcant, no cal que hi entri, val? M'explico. Jo tanco ara la targeta i fixeu-vos, jo, cop de tauler, què és el que estic veient? Estic veient que tinc una tasca on tinc tres subtasques. Si les veig des de fora, puc anar marcant, veieu? I em van desapareixent. Ja he preparat la documentació, he reservat la sala i això el sistema em va dient que en tens dos de tres. I només em faltaria convocar el client, correcte? Quan tingui el client convocat, fixeu-vos que ja em dirà 3 de 3, val? Per tant, que veieu una miqueta també la utilitat de poder-ho posar des de fora, eh? Des de fora és la manera de poder-ho anar marcant. Molt bé, què més? Si jo per poder fer, desmarco potser la de preparar documentació, eh? Desmarco aquesta, per tant, me'n quedarà una. Aleshores, què més puc dir? Doncs podria afegir un fitxer. De dir, doncs mira, per poder fer aquesta tasca necessitaria d'aquesta presentació o l'adjunto per poder treballar-me-la, val? En un moment donat, doncs, ho estic preparant i per posteriorment, doncs, poder-hi accedir. Aleshores, afegir un fitxer adjunt. Des d'aquí, què puc? Adjuntar un fitxer, un enllaç o bé des del SharePoint. Des del SharePoint hi treballarem després en el sentit de que si aquest tauler, aquest planner estigués associat a lo que és un equip de treball, aleshores puc agafar un arxiu del SharePoint. Si ens en recordem, en el Teams, quan adjuntàvem arxius en el meu equip de treball, anaven a parar al OneDrive a les biblioteques compartides, que això no deixa de ser l'espai SharePoint, un espai compartit només pel meu equip de treball. Doncs aquí també podria fer. Val? Jo ara des d'aquí doncs, adjuntaré un fitxer, anem a suposar, doncs vaig adjuntar aquest document de treball, val? Aquest doc, i a més, de mentre va pujant, també vaig afegir un altre fitxer que serà una imatge. Val? Vinguen aquí i posaré aquesta imatge. Per què ho faig això? Perquè veieu que d'alguna manera, val? Fixeu-vos, ara quan acabarà de pujar, sí? Fantàstic, ja ho tenim. Aleshores, jo tinc aquest document, correcte? Que el puc mostrar a la carpeta, a la targeta, val? Però la idea, he pujat una imatge perquè veieu que és altament, no us diré recomanable, però sí interessant, que si a més externament cada targeta, a part de tenir la seva tasca, la seva nomenclatura visual pel que fa a totes les icones, doncs li assigno una imatge de capçalera, potser també és molt més visual per saber a què fa referència aquella targeta, val? Quan és un projecte, com és el cas, que ara és individual, fantàstic perquè jo més o menys ja m'ho puc anar coneixent, però a vegades quan estic creant un tauler a nivell d'equip, doncs va molt bé saber a què fa referència cadascuna de les targetes. Dit això, si jo marco en aquesta imatge i li dic aquesta opció, mostra-ho a la targeta, fixeu-vos que me'l mostrarà a la part superior. És a dir, em fa això. Per tant, és molt més visual que jo en un moment donat, veieu, vagi, ara per exemple ho faré per assistència a congrés. Doncs si jo des d'aquí afegiré un fitxer, li pujaré una altra imatge, doncs anem a suposar que posaré aquest d'aquí. Fixeu-vos que en el moment ara que pugi, un segundet que va pujant, en quan estigui, veieu la barra de progrés, el tinc aquí, i mostra-ho a la targeta i fixeu-vos que ja el tinc aquí. Per tant, en el meu tauler em va donant com va cobrant més vida, les diferents targetes, i és més intuïtiu, més visual, molt més fàcil de reconèixer cadascuna d'elles. Bé, què més cosetes tenim? A partir d'aquí, també un altre tema interessant seria les etiquetes. Fixeu-vos que al passar per sobre,
només passo per sobre, a la part superior, visualitza un sistema, una nomenclatura o una simbologia per colors. Val? Aleshores, jo, per què és això? Perquè podria etiquetar cadascuna de les targetes per colors, de tal manera que totes les reunions fossin d'un determinat color, tota l'assistència a congressos o bé a formacions fossin d'un altre color. Val? D'aquesta manera, després, ara veurem tot seguit, que això em facilitarà la tasca a l'hora de fer un filtre o d'establir criteris de què vull visualitzar en el meu tauler. Val? Anem a veure. Per exemple, jo assignaré aquest primer color que li posaré. Doncs aquest serà per reunions. Val? El color rosa, aquest primer, doncs serà per reunions. Per tant, jo el que faré és el marco, correcte, el que estaré marcant és a part de que li he batejat, per tant, he fet un clic i li teclejo un nom, a part també de fer un altre clic per establir el que seria l'etiqueta. I fixeu-vos que ja el tinc. M'està dient que això és una targeta que fa referència a reunions. Aquest, per exemple, val? Doncs tornaré a entrar i aquest el crearé com a presentacions, perquè veieu, de presentacions, i jo des d'aquí el marco. Ja tinc el segon de presentacions. Aquest d'aquí doncs, serà formació, el de l'assistència a congrés. Doncs farem el següent i posarem formacions. Val? Per tant, aquí el marcaré també. Ja tindrem formacions. Si aquest d'aquí doncs, el posarem com a auditoria interna, perquè això també seria una formació, doncs fixeu-vos que l'únic que he de fer és marcar-lo com una formació. Val? I aleshores aquí tinc dues formacions, una de reunions i una de presentacions, correcte? Bé, i així aniria fent. La gràcia de tot això quina és a partir d'aquí? Fixeu-vos que si ho tinc tot ben parametritzat, això què implica? Que d'alguna manera vaig etiquetant, vaig establint el que són capçaleres, vaig agendant en el calendari, és a dir, vaig posant dates de venciment, correcte? Doncs jo després a tot això, quan ho tinc especialment, doncs també cobra molta importància quan és en equip de gent, ara ho farem també. Aleshores, jo des d'aquí, què és el que podria fer? Doncs filtrar. Fixeu-vos que estic a la part superior i des d'aquí tinc un filtre. Aleshores, podria filtrar totes aquelles que van amb retard. Val? Veieu? Només en tinc una. O les que són per avui o per demà o per la setmana que ve. Veieu? Em va mostrant, jo desmarco i veuria les tasques que tinc agendades per la setmana que ve. Aquesta és pel 13 i aquesta seria pel dia 15. Correcte? Molt bé. Les que són de prioritat, les que tenen, estan etiquetades, val? I de quin tipus? Doncs vull veure només són el que són reunions. Fixeu-vos, doncs només tindria reunions. Val? Per tant, és una manera fàcil de filtrar-me les diferents targetes en el meu tauler. Val? Esborro tots els filtres. Anem a veure també la part de com afegir altres membres. Tinc aquest tauler i m'interessa compartir-lo amb altres persones. Per què? Doncs perquè hem de treballar amb dues o tres persones de manera fàcil doncs, en aquest tauler. Des d'aquesta part superior, des de membres, el que faré és afegir. Per exemple, en aquest cas, doncs, afegirem el Patricio. Afegeixo el Patricio. Sí? Aleshores, ell què farà? Ell al sistema li envia un correu electrònic, rebrà un correu on li dirà, ei, la Maite Aldomà t'ha afegit a un tauler. Correcte? A més, afegirem per tenir més persones, eh? Només és això. Doncs el Jordi Llopart, per exemple. I aleshores, fixeu-vos que se'n van afegint a la part superior. Veieu? Se'n van afegint les persones a la part superior. Aleshores, a partir d'aquí, les dues persones que he afegit tindran accés al meu tauler. De tal manera que ells rebran un correu electrònic on des d'allà podran, fent clic a l'enllaç que reben, doncs podran tenir accés. Correcte? Què em permet? Què té de diferent versus el que estàvem fent fins ara? Que hi ha una vessant molt interessant que és que jo puc assignar tasques. Per exemple, l'auditoria interna, jo podria dir, doncs escolta'm, des d'aquí, fixeu-vos, tinc els tres puntets, no cal entrar, hi ha certes accions que puc fer des de fora, val? Des dels tres puntets tindria l'opció, a part d'etiquetar, doncs també d'assignar. Val? Podria assignar. Assigno aquí, fixeu-vos, a la part inferior, qui em sortirà? Les persones que formen part del meu tauler. Val? Doncs jo, per exemple, aquí en el Patricio li assigno aquesta tasca. Què implica això? Que de tot el tauler, el PAT és el que m'ha de documentar la part de l'auditoria interna. Val? Si Pat, quan puguis, a mesura que vagis rebent el correu electrònic, si us plau, si pots entrar i afegir alguna tasca, val? O assignar-me a mi, val? També. Gràcies.
Sí, Maite, t'he contestat el... Ai, perdó, t'he contestat. T'he reenviat el correu que jo he rebut quan m'has afegit al grup, d'acord? I estic ara per anar al Planner i poder entrar, vale? Un Fantàstic. minut. Molt bé, moltes gràcies. Doncs mireu, com ens diu el Pat, que ell el que ha fet és m'ha reenviat el correu que ell ha rebut. Fantàstic. Vaig a la part superior, vinc al meu Outlook, d'acord? Vaig a veure l'Outlook, anar a obrir el missatge que el Pat ens ha reenviat, d'acord? Aleshores, aquest d'aquí seria aquest d'aquí, correcte. Aquest d'aquí, si no m'equivoco, un segonet. Maite, tindràs dos correus, perdona, eh? Sí, El correu conforme m'heu afegit, aquest és el que m'heu afegit a al projecte, al pla, correcte. d'acord? I després he enviat el correu que he rebut quan m'has assignat la tasca. Molt bé. Moltes gràcies, Pat. Aquí els tenim. Fantàstic. Veieu? El primer, fixeu-vos, estic en aquí. Patricio, val? Aquest d'aquí. Fixeu-vos, aquest és el missatge que ell ha rebut. Correcte. Veieu? Us donem la benvinguda al grup CFG Píndola 4, val? Es visualitza el grup, val? I aleshores aquest és un i aquest seria el de la tasca. Veieu? Aquest és el de la tasca. Aleshores, us han assignat una tasca, val? Li diu, hola Patricio, Maite el Domà us ha assignat una tasca nova. Aleshores, auditoria interna, li diu quina és i a més, si ell fes clic, aniria directament a el que seria el planner. Correcte? Per tant, fixeu-vos que de tot s'està informat. Sí? I a més, us diria, torno a la part superior, me'n torno al planner, fixeu-vos, aquí a mà esquerra, sí? Aquí a mà esquerra hi ha l'opció de les meves Maite, tasques. Sí. perdona, t'hi ha assignat, ah, exacte, ja ho estàs veient, t'hi ha assignat la tasca en reunió, senyora García, i vaig Correcte. a començar a introduir coses a l'auditoria interna, perquè després pugueu veure a la part inferior l'activitat o comentaris Correcte. del responsable de la tasca. Molt bé. Afegeix alguna nota per baix també, alguna activitat, si us plau, Pat, que ara ho explicaré. Sí, això ho deia, que vaig a afegir comentaris perquè veieu a sota la... Molt bé, gràcies. Fantàstic. Doncs, aleshores, això que dèiem, eh? El Pat, fixeu-vos, jo li he assignat una tasca i ell m'ha assignat una a mi, val? Al tauler, fixeu-vos que ara tenim tres o quatre tasques i és relativament reduït. Però si jo tenim un tauler actiu amb moltes tasques i on hi ha moltes columnes i que realment hi ha molta activitat, aleshores, quina és la manera fàcil de veure les meves tasques? Només de veure les tasques que jo tinc assignades, aquestes d'aquí. Veieu? Aleshores, des de les meves tasques, jo aquí només veuré allò que jo tinc assignat i el que tinc pendent i el que tinc completat. Veieu? Per tant, és una manera fàcil i àgil de poder anar despatxant aquelles tasques doncs, que em convinguin. Val? Torno altra vegada al que seria el meu tauler. Fixeu-vos, en aquest cas, el Pat, doncs, ell va farcint aquesta tasca. Jo li he assignat, correcte, i ell em diu, està a mig fer, té data de caducitat pel dia 13, i a més, aquesta icona, que és nova, que no l'havíem vist fins ara, vol dir que hi ha activitat. Què vol dir això de l'activitat? Que si hi entro dins, veureu que a la part inferior jo veig un històric de tot el que ell està fent. Val? És a dir, en un moment donat jo puc saber, a veure, aquesta data com està? Doncs aquí, fixeu-vos, jo he creat la tasca, això és el que em diu a la part inferior, correcte, i aleshores ell em diu activitat i comentaris sobre la tasca que tinc assignada. Què podria ser que jo veig que s'atansa la data de realització del que és aquesta tasca i jo vull saber com està. Aleshores, ell podria haver posat aquí una nota, aquí baix a comentaris, dient no puc avançar perquè necessito les dades comercials que m'ha d'enviar tal persona. Val? Aleshores, jo ja veig en tot aquest historial, a la part inferior, com està el tema. Val? Per tant, que veieu realment aquest dinamisme, adjuntat dos arxius, val? He de saber interpretar molt bé tota la part de la iconografia que tinc a la part inferior de les tasques, no? I amb això em dona molta agilitat a l'hora de veure i saber qui fa què i en quin moment ens trobem, val? Bé, una mica per anar acabant aquesta part, fixeu-vos també que a la part superior tindríem, només he filtrat abans, he visualitzat per dates, però fixeu-vos que ara ja puc filtrar també per persones. Vull veure tot allò que té assignat el Patricio. Doncs vinga, clico. O tot allò que té assignat el Jordi, val? Sembla que no hi havia res, val? O bé tot el que tinc assignat jo, sí?
Per tant, que veieu una miqueta que també podem filtrar per això. A més, esborro filtres, eh? Puc agrupar per dipòsits. Una cosa és els dipòsits que jo he anat creant i una altra cosa és que jo vulgui dir, doncs, vull classificar per etiquetes o bé per persones. Fixeu-vos, i aquí ho tinc, val? Vull classificar per assignades i amb això sé el volum de feina que té cada persona. Per exemple, el Pat en té una, jo en tinc una i sense assignar aquestes d'aquí. Correcte? Val? Les que estan en progrés, per data de venciment, per etiquetes, val? Doncs tot el que són reunions, les tinc aquí en columna de reunions, el que són presentacions, formacions. Val? Bé, és una manera fàcil i ràpida de poder desmuntar el tauler per tornar-lo a muntar segons a mi m'interessi. Val? Aquesta seria una mica l'objectiu. I per anar acabant el que seria ja el planner, a la part superior, i això una miqueta molt de passada, fixeu-vos que estic aquí, estic en el tauler i tindria gràfics. Correcte? En la vessant dels gràfics, que és el que hi ha, em mostra de manera molt visual les tasques que hi ha pendents, les que s'han iniciat, les que estan en curs, val? Les que van en retard, i a la part inferior els diferents membres i l'estat de realització. A més de que al costat dret, al panell lateral dret, puc anar resolent des d'aquí les tasques. Jo podria dir, doncs aquesta ja la tinc acabada, doncs completada. I veieu que tota la part gràfica se'n va realitzant. Val? Aquí també, acabada, doncs veieu, ja no tinc cap per realitzar. Bé, és una miqueta que veieu. I a planificació vindria a ser el calendari. Aquest calendari no està lligat, no està sincronitzat amb el meu calendari de l'Outlook. Val? És a dir, aquí només em mostra les tasques del meu tauler que tinc planificades. A més de que em podria crear de noves. Eh? Veieu que jo la data doncs podria dir doncs pel dia 22. Doncs vinga, vinguen aquí. Ho veieu? Per tant, em podria crear una i torno a començar de com crear una tasca. Bé, No vull allargar-me més en aquest sentit, però la idea seria doncs, que veiéssiu el dinamisme i per què em serveix. Eh? Vaig a desmarco aquestes, que veieu que a la part esquerra jo tindria els diferents plans, que puc anar passant d'un pla a un altre sense cap problema, d'acord? I que des d'aquí, doncs, fixeu-vos que una manera fàcil i àgil de poder treballar. Val? Bé, amb això una mica deixo estar ara de moment planner i me'n vaig a el que seria altra vegada el que seria l'Office 365. Per què? Perquè anem a parlar ara d'una altra eina que també és altament interessant, que és la del OneNote. Val? El OneNote, què és? Aquí estic. Eh? Hem parlat de Planner com una eina també per treballar de manera individualitzada o com a projectes d'equip i me'n vaig ara al OneNote. El OneNote no és, per excel·lència, la llibreta digital. Què implica això? Implica doncs, que és un espai on puc fer recull d'informació. La diferència principal entre el OneNote i el Planner, entre altres coses, és que a OneNote en principi no puc agendar. Val? És a dir, és un espai on jo em vaig desant la informació segons em convingui. Informació que pot ser vídeos, poden ser URLs, pàgines web, poden ser notes, poden ser escrits, poden ser notes de veu, si ho faig des de l'app del mòbil, etc. És a dir, és un espai on per comptes de, ostres, he trobat aquesta pàgina web que em resultarà de molta utilitat. Doncs vam, adeso en un espai, per comptes d'agafar un paper i un boli o bé de fer-ho en l'apartat notes del mòbil, doncs puc habilitar el que és l'app del OneNote del mòbil o bé des d'aquí. Eh? Aleshores, fixeu-vos, vaig a crear, ho faig des de OneNote, però recordeu també que això ho havíem vist, des de OneDrive, val? Des d'aquí, també podria fer des del meu espai, sí? Podria crear, eh? Recordeu que podíem crear el OneNote. Correcte? Al igual que podíem crear un document, un full de càlcul o una presentació, doncs també una llibreta OneNote. Torno al OneNote i ho farem des d'aquí, més que res per anar veient les diferents aplicacions. I crearem, què genero? Una llibreta en blanc i aquí li posarem doncs, notes, val? Per exemple, doncs, Maite, per dir quelcom. Sí? Li direm crear. Fantàstic. Aleshores, puc tenir llibretes de notes personals o bé també després les d'equip, eh, que també les veurem. Aleshores, com treballa el OneNote? El OneNote d'entrada treballaria per seccions, d'acord, que vindrien a ser les carpetes, és a dir, vull crear una carpeta on hi hagin doncs, adreces d'interès, una altra que hi hagi doncs, documentació, una altra que hi hagi imatges, una altra que hi hagi que siguin les actes d'una reunió, etc. Val? Aleshores, jo des d'aquí, què és el que vaig a fer? Vaig a crear una secció i aquí posarem, doncs, per exemple, documentació.
dir quelcom, eh? D'acord? Sí? Em vaig a crear una altra aquí a mà esquerra, una altra secció, que serà, doncs, per exemple, links. Sí? D'acord? O enllaços d'interès o URLs. Em vaig a crear una altra, doncs, que serà formació, que m'interessa doncs, anar guardant doncs, tot allò que jo vaig trobant de formació. Llavors, fixeu-vos que vaig canviant de les seccions, que vindrien a ser aquestes carpetes, segons em convingui. Llavors, dins de cadascuna d'aquestes carpetes puc anar tenint el que seria la informació organitzada. Molt bé, per exemple, a links. Doncs jo aquí podria posar, doncs, vull una, aquesta primera pàgina. Fixeu-vos, la part del central superior del títol, només que li doni títol, ell ja ho agafarà. Val? Doncs, per exemple, premsa. I aquí em posaré links de premsa, doncs per dir quelcom. Me'n generaré una altra de pàgina que serà, doncs, aquí posarem GenCat. Doncs des d'aquí, fixeu-vos, adreces de GenCat. Doncs m'obriré una nova pestanya on aniré al CFG, per exemple, i aquesta, imagineu-vos que aquesta adreça és la que m'interessa desar. Jo faré des d'aquí un Ctrl-C, o bé botó dret i copiar, me'n torno al OneNote, perdó, aquí, i aleshores des d'aquí faré un control V. Fixeu-vos que ja el tinc. Per tant, ja tinc la meva adreça emmagatzemada. Val? I aquí podria fer tot un recull d'adreces, al igual que de premsa. Si vull documentació, doncs per dir quelcom, doncs aquí posarem docs interns. Val? Per dir quelcom, això hi ha una miqueta. Llavors, com treballo a nivell de pàgines? A nivell de pàgines penseu que és un gran llençol en blanc. Aleshores, jo vindria per dir quelcom, me'n vaig a la pàgina web de la que tinc, aleshores aquí, com m'inscric a una activitat, vaig agafar un text. L'únic que vull ara és agafar un text. Val? Ctrl-C, copio, em vaig a el que serien les notes i Ctrl-V. Fixeu-vos. Aquí ja tinc un text. Per tant, això què m'implica? Que jo a mesura que vaig navegant o que vaig trobant informació d'aquí i d'allà, puc en qualsevol moment doncs, afegir-la en qualsevol de les seccions i o pàgines. Val? Aleshores, a partir d'aquí, què més puc fer? Podríem fer, doncs, per exemple, fixeu-vos, a la que faig jo un clic en aquí, això veieu que tinc aquesta part aquí a mà esquerra. Això el que em permet és fins i tot de separar. Per què? Perquè tot el text està contingut en el que anomenem els dipòsits. Val? Un dipòsit, fixeu-vos que en un moment donat he fet un clic en un altre espai. Veieu? Aleshores, aquí és per posar altra informació. Val? Veieu? Aleshores, què estic fent? Doncs que puc anar movent cadascun dels elements amb contenidors. Veieu? Llavors, això són com diferents quadres de text que jo puc anar distribuint segons em convingui. Llavors, a partir d'aquí, amplio una miqueta perquè se'm vegi millor. Val? Aquesta ho poso aquí. Sí? I llavors, des d'aquí, doncs, podríem fer el següent. Per exemple, altra informació, a més, altres recursos. Des d'aquí estic a la pestanya Inici, podria venir a Etiqueta i des d'Etiqueta doncs, podríem posar adreça. Val? I aleshores, fixeu-vos que de manera molt visual posaria l'adreça doncs, d'aquest client, per exemple, o d'aquesta documentació d'on l'he tret. A més, podríem posar, doncs, per exemple, la pàgina web que em convingui, sí? La font de l'article. Doncs vinga, podria posar-ho aquí. Això és la font de l'article, vaig a lo que és el CFG, vaig a agafar la URL, Ctrl-C, me'n vaig altra vegada el que serien les notes i Ctrl-V. Fixeu-vos que d'alguna manera doncs, tot això és el que puc anar etiquetant segons em convingui, val? Aquest d'aquí, sí? Així anar fent, podria posar el telèfon, veieu? El que vull que veieu és que realment és fàcil, que és una pàgina, no deixa de ser un espai en blanc, on jo puc anar afegint doncs, tot allò que jo vulgui i des d'aquí doncs, el mateix. Val? Doncs tasques a realitzar. Fixeu-vos. I des d'aquí doncs, podria posar altra vegada des d'etiquetes i podria posar tasca pendent, doncs tasca 1, val? Tasca 2. Val? Veieu? Aleshores, és una manera fàcil d'organitzar-me jo la informació. A mesura que les vaig fent, clico i ja les tindria marcades. Clico i les tinc marcades. I tot això, recordeu també, altament interessant, que ho tinc accessible des de l'APP del mòbil. Val? Per tant, des d'allà també és molt fàcil. Què més podríem fer?
Torno a crear una altra pàgina i aquí seria Docs2, per dir quelcom. A partir d'aquí, ara ja el que tinc són altres funcionalitats. Vaig explicar una mica una breu pinzellada. Per exemple, per dir quelcom, doncs podria fins i tot des de la pestanya Inici podria fer el dicte, val? Perquè ho veieu. Ara, de moment, el dicte va molt bé, també és una opció que des de l'app del mòbil podeu anar gravant. En un moment que us en recordeu de quelcom que heu de fer, doncs podeu gravar una nota de veu, val? Des d'aquí del PC, si ho teniu tots els dispositius i tot, doncs, per exemple, en espanyol, de moment en català encara no ho tindríem, d'acord? Però en espanyol, doncs, podríem començar a gravar. Per exemple, situats aquí, fixeu-vos, intento gravar, em demana permís per poder accedir, estamos trabajando, val? Ui, ara m'ha agafat el... Veieu? Però estamos trabajando, m'ha parlat... Sí? I acabo, eh? Fixeu-vos que estic parlant en català i ell intenta fer com una traducció, correcte? Per tant, que veieu doncs, que tot això són eines dinàmiques i tot això es va també actualitzant, eh? Molt bé, què més? A més, a partir d'aquí puc inserir imatges, puc inserir fotografies en línia, puc adjuntar un arxiu. En un moment donat puc dir, home, doncs m'interessa, tinc un arxiu i el vull pujar per tenir-lo en aquest repositori. Doncs sempre puc venir a còpia impresa. Ara parlo un segon, eh? Puc adjuntar l'arxiu o bé vull veure'l. La diferència està en que adjuntar l'arxiu m'ho posarà com si fos un missatge quan adjunto un fitxer i l'altre és que el visualitzaré. Vaig a fer aquesta opció. Còpia impresa del fitxer, el triaré i, per exemple, doncs, si volgués agafar aquest document de treball, fixeu-vos com l'insereix. M'inserirà el contingut, val? Ara quan acabi, i a més l'arxiu. Val? Per tant, és un espai on jo deso aquesta informació i ho tinc tot recollit aquí. Val? Ara ell va pujant, eh? A mesura que vagi fent anirà pujant. Què més? A partir d'aquí, doncs bé, puc posar els emojis, tota la part gràfica, correcta. Tindria també, ara va pujant, eh? I tornaré ara quan hagi carregat del tot. Què més tindria? Quan tinc informació i m'interessa ressaltar quelcom, fixeu-vos. Estic a la pestanya d'atràs i jo des d'aquí doncs, vull ressaltar quelcom. Veieu? Doncs estic ressaltant. Això i això és important. Sí? Veieu? Tinc també l'esborrador. Doncs puc eliminar. Puc tornar a marcar amb un altre color. Sí? El que vosaltres vulgueu. Això és per anar ressaltant i enfatitzant allò que em convé. Fixeu-vos que té moltes eines molt dinàmiques que em permeten doncs, una gestió àgil del que seria el treball. Va carregant, eh? Encara? Bé, molt bé. Cap problema. Què més podríem fer? Dins del que seria, un cop jo tinc el que són les meves notes, podria anar treballant amb elles, veia, podria inserir també vídeos, eh? Tot això també em permet inserir vídeos, cap problema, les URLs i un vídeo per poder-lo tenir aquí. Aleshores, què més puc fer? A mesura que vaig treballant, puc visualitzar, fixeu-vos, eh? Ara he anat a la pestanya visualització, tinc les versions de pàgina, mostra els autors. Això què implica? Versions de pàgina. A mesura que jo vaig treballant o que aquesta llibreta digital l'he compartit amb altres persones i hi anem treballant, d'acord? El sistema va generant versions. Versions de pàgina. Recordem, eh? A mà esquerra tinc les seccions, que vindrien a ser les carpetes, i de cada secció tindria les seves pàgines. Per tant, puc anar organitzant. Sí? Aleshores, versions de pàgina, com et deia, doncs el que mostrarà és per cadascuna de les pàgines, d'acord? A mesura que jo he anat treballant en els diferents dies, doncs el que s'ha anat fent per dies, correcte? I mostra els autors, si jo tingués altres persones que hagués convidat, que hagués compartit aquesta llibreta de notes, doncs em aniria dient les persones. Fixeu-vos que aquí el que tinc és, un segon que canvio, val? Així. Val? Fixeu-vos que tinc, que m'està dient, eh? Jo ara he mostrat els autors i m'està dient que tot això ho he creat jo. Val? Però si hagués compartit amb el Pat o amb el Jordi, doncs em sortiria, i ells haguessin fet activitat, doncs em aniria sortint la Maite, el Pat, el Jordi, el que ho hagin fet. Correcte? Per tant, és una manera també fàcil i àgil de poder treballar amb la meva llibreta de notes. Val? També podríeu fer, abans comentava d'alguna manera,
que podríem, penseu que també això dona molt de joc al OneNote, eh? Des de l'Outlook, per exemple, podria enviar-me una convocatòria de reunió perquè podria tenir totes les actes, val? Jo des d'aquí doncs, voldria tenir doncs, les reunions. Anem a suposar doncs, que vull crear això, eh? Reunions, correcte, em genero això i jo la vull creant aquí. Fixeu-vos, què vaig a fer ara? Me'n vaig a lo que és a l'Outlook, correcte? Des d'aquí l'Outlook me n'aniré per dir quelcom, eh? I vaig a filtrar per buscar reunió, sí? A buscar les reunions, correcte? I vaig agafar, per exemple, doncs aquesta. Tinc una convocatòria. Aleshores, fixeu-vos que tenint aquesta convocatòria de reunió, si em convé, perquè necessito totes les dades o perquè m'interessa fer les diferents actes, i ho vull tenir en el OneNote. Doncs jo des d'aquí, fixeu-vos que tinc aquesta icona, que és la que em permet enviar-ho al OneNote. Val? Fixeu-vos, vaig apartant les meves finestretes que tinc. Llavors, fixeu-vos que aquí doncs, ella em va dient, molt bé, en quina llibreta ho vols fer? Ella em mostra totes les llibretes que jo tinc. Val? Llavors, en aquest cas diria, vull la de notes Maite, que és la que estava fent, i ho vull dins de la secció de reunions. Clicaré a reunions, clico a reunions, deso. Aleshores, un cop estigui, em dirà, ja ho tens desat. O bé ho obro des d'aquí, o bé passo per la part superior, com vulgueu, val? I faig un refrescar, a veure-ho. Fixeu-vos que des d'aquí, a les reunions, automàticament, si tot ha anat bé, jo tindré, val? Ara ho està acabant d'actualitzar, eh? Però veieu, ja està. Aleshores, jo des d'aquí, què és el que estic visualitzant? Estic visualitzant la reunió que tinc programada amb totes les dates, les diferents persones que s'han convocat, d'acord? La data, tot, i jo des d'aquí doncs, podria fer la meva activitat. Per tant, fixeu-vos que és una manera molt fàcil, molt àgil de treballar amb el OneNote. Vale? Per tant, recapitulo, eh? Tanco des d'aquí, tanco aquesta pestanya i me'n torno al que seria el que seria el portal. Vinga, aquí i me'n vaig a Office. Per tant, què hem vist? Recapitulo una miqueta. Hem vist el Planner com un gestor de projectes, tant a nivell individual per jo organitzar-me, com a nivell d'equip per compartir amb altres persones amb les quals doncs, puguem interactuar i puguem farcir-lo, el meu tauler. I per un altre costat hem vist el OneNote com una llibreta digital on jo puc emmagatzemar informació, ja siguin imatges, poden ser vídeos, documents, fitxers adjunts, text escrit, el que em convingui. Val? Aleshores, per acabar ja una miqueta aquesta sessió i per a veure tal com vam començar, és a dir, per tancar el cercle, si hem parlat d'aquestes dues eines més a nivell doncs, una miqueta individual de cadascuna d'elles, me'n tornaré al Teams. Per què? Perquè un avantatge també molt interessant és que des del Teams puc, a nivell d'equip, ens en recordem, eh, que l'altre dia vàrem crear aquest equip del CFG Formació, a nivell d'equip podria crear un pla, és a dir, un planner, i podria crear també una llibreta digital. Per tal de que tot el meu equip tinguéssim un tauler de treball i, a més, tot el meu equip doncs, tingui un OneNote per fer les actes de reunió, per exemple, o bé tenir un espai comú per a tots els membres, de tal manera doncs, que allà fos per anar recopilant informació que pugui ser d'interès per lo que seria l'equip. Val? Dit això, aquí tindria centre de formació, que és, perdó, el CFG Formació, que és el que vàrem fer el primer dia. Val? Aleshores, dins del canal que em convingui, d'acord? Dins del canal que em convingui, vaig a fer-ho amb aquest de normativa, per exemple, doncs puc crear aquest pla, aquest planner. Aleshores, com ho faria? Fixeu-vos, eh? Teníem publicacions, fitxers, en el cas de que en la conversa s'haguessin afegit doncs, diferents fitxers, i tinc aquest mes. Aquest mes el que em permet és afegir una drecera a la part superior, d'acord? Per tal de fer una drecera en aquest planner o bé en aquest OneNote o bé en l'arxiu que a nosaltres ens interessi. Jo ho aplicaré en aquestes dues aplicacions, però penseu que si fos en el cas del canal de despeses, eh? Si jo tingués un Excel que volgués crear una drecera perquè tot l'equip hi pogués accedir de manera més ràpida, doncs ho faria des d'aquí, eh? Vull dir, jo ho aplicaré només a Planner i a OneNote, però es pot aplicar a tots els altres. Aleshores, com ho faig? Amb el mes, i fixeu-vos, com us deia, eh? Si fos a un Excel, doncs jo l'aniria a buscar. Val? En aquest cas, què és el que faré? Vull crear un planner d'equip. Vindré a Planner, d'acord?
Un cop estigui creació d'un pla, doncs aquí posarem l'equip 1, per dir quelcom, eh? És aquest en el nostre equip en el que estem, i des d'aquí li diria desa. Automàticament, fixeu-vos que el que em generarà és un planner integrat en el meu Teams i concretament dins el canal normativa del meu equip. Correcte? I jo ara a partir d'aquí, el pad com que està en aquest equip, si pot posar alguna coseta, doncs també podria fer, eh? Crear presentació. No? Mensual. Dic quelcom, eh? Veieu? I una data de venciment pel dia 12. I fixeu-vos que això funcionaria de la mateixa manera. Val? Afegeixo la tasca i aquí la tindria. Podria canviar els contenidors, recordeu-vos, els dipòsits de la part superior. Des d'aquí, doncs vinga, podríem posar doncs, trim 1, per dir quelcom, eh? Per variar, perquè veieu doncs, que això ho podem canviar i podria fer per trimestres. Val? Per tant, fixeu-vos que què m'ha generat amb això? Tinc, estic a normativa, al canal normativa, tinc publicacions, des d'on, veieu, a publicacions tinc tot el que faria referència a les converses, a fitxers, en el cas de que s'hagi pujat un fitxer, i a pla de l'equip, és el meu pla de l'equip, que qualsevol de nosaltres podem anar interactuant i podem anar afegint les tasques i anar treballant. Veieu? Nou dipòsit pad, doncs ell ho ha fet així. Correcte? La tasca del pad, sí? Veieu la interacció? Per tant, això és a nivell d'equip. No he hagut d'assignar ningú perquè ja ho he creat des de l'equip del Teams. Correcte? Per tant, això seria el pla. Per un altre costat, hem parlat del OneNote. Doncs també podríem afegir el OneNote, una llibreta, d'acord? Per tant, clico en el més i aquesta vegada li diré OneNote. Vull crear una drecera a la llibreta digital del meu equip. Correcte? I des d'aquí, doncs aquí posarem notes equip. Fixeu-vos, puc agafar qualsevol dels que jo tinc, correcte? Fixeu-vos, eh? Podria posar a disposició del meu equip les notes que jo he creat, però en aquest cas doncs, em vull crear un d'equip que sigui diferent. Doncs posarem notes, equip, també, vinga, i el crearem. Aleshores, fixeu-vos que ara, un cop també ho tinguem, es va generant a la part superior, veieu? Aleshores, des d'aquí podríem treballar-hi. Aleshores, ja a partir d'aquí, fixeu-vos, l'aspecte és potser una mica diferent, correcte, en el sentit de que veig aquest desplegable aquí a l'esquerra que em mostra el que seria la secció i la pàgina. A mesura que nosaltres anéssim treballant, en aquí fixeu-vos que això són eines molt dinàmiques, em demana doncs, obrir-ho, jo des d'aquí li diré un segon que em vagi carregant i tornarà a la que pugui, amb una mica lent, i continua. I ara aquí ja puc treballar, val? Aleshores, aquí podríem treballar actes dia 1, per exemple, eh? Si m'interessa doncs, prendre notes o bé crear-ne una altra, sí? Aleshores, puc anar treballant i puc anar posant diferents textos, val? Per tant, des de la part superior tinc el pla i des de la part superior tinc accés a les notes. Correcte? Per tant, és una manera també fàcil i àgil de poder accedir a cadascuna d'elles. A partir d'aquí, també tingueu molt present que el OneNote també el podríem utilitzar. És una altra opció que us dono. Si des de publicacions, per exemple, recordeu que des de la part inferior podíem crear una sessió de videoconferència. Si jo des d'aquí puc, per dir quelcom, doncs reunió ràpida, val? Fixeu-vos, això, si ens en recordem del primer dia, era allò que havíem dit que estava creant una reunió de ja, ràpidament, sense tenir-la planificada al calendari. Eh? Aleshores, si jo li dic inicia una reunió ara, em sortia, recordeu, els diferents components del meu equip, aquí a la part dreta, correcte, i jo des d'aquí podia sol·licitar que s'unissin. Jo ara no és el cas, perquè això jo ho volia explicar ara, perquè jo ara podria estar en sessió de videoconferència, a la que m'entorno a equips, a la part esquerra, fixeu-vos que em queda en petitó, això ara us heu d'imaginar que jo estic en sessió de videoconferència, correcte? I el que vull és prendre notes. Aleshores, jo des d'aquí, a la part superior a notes de l'equip, podria venir, val? I des d'aquí doncs, començar a prendre notes. I això estaria disponible per tothom del meu equip, val? Per tothom del meu equip, i podria posar doncs, actes del dia tal,
I aleshores, o la resolució, els acords, el que s'hagi pres, i jo des d'aquí podria anar teclejant i anar treballant a mesura que estic dins de la sessió de videoconferència, correcte? Per tant, és una altra opció de que jo podria tenir reunions i les del dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, i aquí el contingut, correcte? Un cop s'ha acabat la reunió, jo des d'aquí puc penjar i automàticament tot això quedaria a disposició de tot el meu equip de treball del CF Formació. Per tant, amb això una miqueta el que volia ensenyar-vos és com tanquem el cercle, és a dir, vam començar amb Teams, vàrem veure des del xat com parlar d'un a un, d'un a varis, vàrem veure la part dels equips, vàrem veure també com treballar agendant sessions de videoconferència, correcte? Després ja vàrem sortir a fora del que és el Teams, vàrem treballar amb el OneDrive i vam veure també la relació que tenia amb el Teams a mesura que nosaltres anàvem juntant els diferents arxius, varen treballar amb les diferents aplicacions de l'Office i avui hem vist més el Planner i el OneNote. I hem acabat veient també com s'integra tot això a nivell d'equip de gent, que és on realment té també la gran potència en el sentit que estic col·laborant, estic co-treballant amb altres membres del meu equip i tots fem una, és a dir, entre tots construïm coneixement. Molt bé, un minutet m'he passat, eh? Dono pas al Pat, si us plau, més que res per si hi ha hagut dubtes, per si hi ha alguna cosa que necessitem aclarir. Endavant, Pat. Sí, Pat? Hola, sí, sí, sí. Som-hi. Perdoneu, que estàvem patint dubtes, responent dubtes d'última hora. Àngel, Maixe, ara us responc, eh? Sé que acabeu de penjar ara mateix uns dubtes. Però, bàsicament, comentar a nivell coses generals que han sortit. Primer, diferència núvol-VPN. El núvol és el nostre espai que, en lloc de tenir a l'ordinador o a una carpeta a la xarxa, el tenim al núvol, a dalt. I la VPN és una connexió. La VPN és connectar-nos a l'ordinador de la feina, és a dir, des de casa, com si estiguéssim amb l'ordinador de la feina. Ja està. No té res a veure amb el núvol, entre cometes, d'acord? Seria per accedir al servidor o programes que tenim a la feina disponible. I el núvol de Microsoft és accessible des de qualsevol ordinador que tinguem connexió a internet i ja està, per accedir als nostres fitxers, d'acord? Per tant, diguem-ne, són dues coses que van per internet, però diferenciades. VPN per accedir a l'ordinador de la feina, al servidor de la feina, i el núvol és una altra cosa, és el que té Microsoft, que ens permet, des de qualsevol ordinador que tingui internet, accedir al nostre correu, accedir al Teams, accedir als Words que tinguem al OneDrive, tot. L'altre dubte, barreja de conceptes. OneDrive, OneNote. Tenen un nom similar, però no tenen res a veure, per dir-ho d'alguna manera, i perdoneu que ho digui així. El OneDrive és l'administrador de fitxers. Per crear una carpeta, copiar un fitxer, compartir un fitxer. El que passa quan estem dins el núvol, dona accés a més coses, d'acord? Però l'hem d'agafar com el que seria l'administrador de fitxers. El que fins ara nosaltres, quan estàvem amb els documentos, fèiem servir per copiar un document, fer una carpeta, compartir una carpeta. El OneNote és un editor de documents, és un Word, o un PowerPoint, si volem. Ja està. Què passa? Que és un OneNote, un PowerPoint, un Word que em permet escriure, anexar fitxers, incloure links, posar un vídeo, moltes coses. D'acord? Però és un editor de documents. Després, respecte al Planner, simplement que algú comentava qui té accés. Quan nosaltres accedim, vinculem una persona, o fem membre, tindrà accés total, d'acord? Com si fos una persona més del projecte. Té accés a totes les tasques, a veure tot. La filosofia de Planner fa que una vegada nosaltres tenim accés al projecte, podem veure tot el que hi ha, no una tasca. D'acord? La filosofia Planner del taulell Kanban d'Agile fa que jo, quan tinc accés a un projecte, ho he de poder visualitzar tot. Amb la idea de que si jo he acabat el meu, potser puc veure alguna cosa concret on pugui ajudar. D'acord? No és una idea de que jo veig la meva tasca i res més. No, no, no. Jo he de tenir visió global de tot. Si formo part del projecte, tinc visió global de totes les tasques que estan generant. Algú comentava si les tasques es podien copiar, afirmativa, o sigui, correcte, d'acord, es poden copiar per tal de no haver de repetir totes les tasques o tota la llista de coses que teníem. I després, alguns dubtes ja d'última hora que algú ha preguntat,
Això, recordeu que el CECFE també us passarà els links als diferents vídeos de cadascuna d'aquestes sessions que s'estan gravant, per tant que les pugueu, diguem-ne, repassar, refrescar, tornar a sentir sense problema. També, doncs, aquells que puntualment heu tingut algun problema de connexió, doncs, al tenir accés al vídeo, podreu tornar a veure-ho. Algú preguntava, les signes Planner OneNote només es poden afegir als canals de Teams? No, cuidado, recordeu que la Maite hem vist com crear un Planner des de zero, d'acord? I després com crear el Planner el Planner i el OneNote des de zero, des de l'escriptori del 365, i després hem anat, que també, al Teams, a un canal, i allà crear un Planner, un OneNote o el que sigui. Això implica que el segon Planner o OneNote que hem creat està ja pertany a l'equip i ens estalviem haver d'afegir membres. Si l'haguéssim fet per l'altra banda, és com si jo em fes per mi un Planner per jo prendre la meva gestió de les meves tasques, d'acord? O un OneNote per mi, per anar prenent idees i apuntant les coses que se m'acudeixen, d'acord? I per últim, compartir des de... Jo crec que ja ho tenim tot. Bé, perdó, no, Àngel, respecte...